Bueno, doncs avui fem entrega de més de 150 bicicletes, 82 municipis, bicicletes elèctriques, evidentment. Estem treballant amb la mobilitat sostenible, una mobilitat de zero emissions. Estem en un moment, i el ple de la Diputació així ho va aprovar el 27 de setembre, estem en un moment d'emergència climàtica, i a l'emergència climàtica se la combateix amb propostes i se la combateix amb accions. I avui el que nosaltres hem volgut fer és posar de manifest les accions, o una de les accions que des de la Diputació de Barcelona i des de l'àrea d'acció climàtica estem portant a terme. Treballar per la mobilitat sostenible, treballar per mobilitat d'emissions zeros és un dels grans reptes que tenen les administracions locals, i avui demostrem que aquesta corporació, que la Diputació de Barcelona, continua i continuarà treballant pel municipalisme donant recursos. Avui aquests recursos són bicicletes elèctriques que dels diferents serveis municipals de tots els ajuntaments que avui han passat per aquí podran gaudir i podran utilitzar. Però insistim, avui hem de també reafirmar que continuem amb les polítiques en aquest sentit, i que durant els propers anys, durant els propers mesos, també continuarem implementant mesures d'aquest tipus. Els tècnics d'una taula que avui esteu aquí, i em faig un fart de dir que sense recursos és impossible fer polítiques que estiguin relacionades amb el medi ambient, amb el canvi climàtic i amb la mobilitat sostenible. Sense recursos és impossible entomar tots els reptes que tenim per davant. I ja que no generem una contaminació que sigui de millor gent, i hem d'evitar tots. Aquesta bicicleta la farem servir dintre dels serveis comunitaris de l'Ajuntament de Vilanova perquè els treballadors municipals, quan han d'anar a fer algun encàrrec, alguna instal·lació o algun equipament, pues, en comptes de fer servir el cotxe o la moto, pues, puguin desplaçar-se amb un vehicle molt més sostenible com és aquestes bicicletes elèctriques que són la Diputació de Barcelona. I ja en teniu alguna altra, no, de bicicletes? Sí, ja tenim més, i les tenim organitzades en dos sistemes: els equipaments perifèrics, que cada equipament perifèric té la seva bicicleta, i després tenim la flota comunitària, que està on estan més departaments de l'Ajuntament i més treballadors, que quan necessiten simplement van al conserge que les vigila, perquè estan en aparcaments segurs, i les agafen i fan l'ús que necessitin.